tema que segurament us sona a tots, així que també us convido a cantar-la. Per cert, abans de res, som un gos robant. Ho dic perquè allà hi ha unes paperetes i tal, que si voleu votar, encara que siguin pocs, jo crec que si, no sé, podem arribar a un acord. Encara tens ganes de dormir i malgrat la ressaca aquesta nit toca sortir. Els carrers es van omplint de gent i es va fent notar l'ambient. Tot està a punt per començar, per sortir-se a l'aire. Així és l'estiu, l'estiu és diversió. Les sales de festa i de la festa major. Però l'estiu és de dia, però també de nit. Quina mica per la festa no quedis massa llit. Arribes a la platja i trobes molta gent. Si respira festa, tothom va molt content. Nunca perdimos la esperanza. Es que Alegría no será libre con el PP pidiendo venganza. Partieron una lanza pero el Estado no escucha. Nunca lucha por el pueblo si no mira Cucucha. La persecución de antisistema se hace con agravio, pero se siguen permitiendo a neonazis en los estadios. Sí, jaja. Ok, es HCB con escarchofa rosa, como de costumbre. Oh, sí. Un aplaudiment per Kate de HCB, hòstia! Canvia d'actitud i dona-li la volta. Canviem per dins i no semblant
no te escucha para boca, ya Velasco ahora. Velasco, que tengas que pagar. Molt bona nit i benvinguts a l'Esclat, al concurs de música jove i el català dels Països Catalans. Aquest any, des d'Arran, l'organització Areva de Maulets, hem decidit reprendre aquest concert amb diversos objectius. En primer lloc, volem promocionar els grups joves de la comarca per donar una empenta als artistes locals, que massa sovint no tenen oportunitats de fer arribar la seva música a un públic ample i fer-se conèixer. En segon lloc, volem que la cultura, i en aquest cas la música, sigui lliure i pugui desenvolupar-se fora dels cercles dels poders oficials i que pugui ser un mitjà de reivindicació i de crítica per canviar la societat. I per últim, volem normalitzar el fet de cantar i viure la nostra llengua, el català. Sembla ser que ara el català ara és una llengua de segona, que no serveix per res. Sembla ser que el català està condemnat a desaparèixer i efectivament desapareixerà. El català, la nostra única llengua, desapareixerà si s'aplica aquesta reforma educativa, la LOMQE. Aquesta reforma, també anomenada Llei Wert, vol convertir el català en una llengua folclòrica, que només serveixi per anar per casa. La vol convertir en un nombre del que ha estat. Però l'estat espanyol, l'estat més retrograd i feixista d'Europa, no només se serveix de lleis de l'educació estatals per atacar el nostre poble. Ells ho tenen molt clar i saben que la llengua i la història són el botí més preuat a l'hora de sotmetre un poble. Per això, a les Illes Balears, el govern de Bauzá ha reformat el sistema educatiu per promoure un suposat model trilingüe, que l'únic que fa és posar l'espanyol per sobre del català i ha eliminat el requisit de saber parlar català per treballar a la feina pública. A la Franja de Ponent, ara ja no parlen català. Ara resulta que parlen una llengua que s'anomena la PAO. Al País Valencià, mentre milers de xiquets es queden sense plaça per poder estudiar el català, els espanyolistes del PP fan la seva batalleta personal contra tot allò que soni català, ja sigui el mot País Valencià, que es veu que ara no es pot dir, o la figura del poeta de Burjassot, Vicent Andrés Estellés. Tots aquests atacs són per acabar directament amb la nostra llengua, i el govern de la Generalitat de Catalunya ho consenteix, pactant amb el PP valencià no dir més la paraula País Valencià TV3, per convertir el sud català en poca cosa més que una regió vençuda, una comunitat sense personalitat, com si fos una comunitat de veïns. Cal que tinguem clar que vivim una situació de substitució lingüística i aquestes situacions sempre acaben amb la imposició d'una llengua per damunt de l'altra. Per això hem d'escollir, o ens posem del costat del català o ens posem al costat de l'espanyol, és a dir, al costat d'eliminar la nostra llengua. Per això ha de quedar ben clar, bilingüisme és espanyolisme. Si cauen al País Valencià, la Franja de Ponent o les Illes, no trigarem a perdre la nostra llengua aquí també. Com va dir Joan Fuster, o ens recobrem la nostra unitat o serem destruïts com a poble. Catalunya no s'acaba als Pirineus, ni al riu Sénia. Catalunya no són només 4 províncies inventades. Catalunya és molt més que tot això. Catalunya va des de Salses a Guardamar i des de Fraga a l'Alguer. Catalunya és la nostra terra i la nostra llengua. Catalunya dels Països Catalans. Des del Maresme, des d'Arran, des del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans de Mataró, ens neguem a sotmetre'ns a l'estat espanyol i reivindiquem el nostre dret de ser plenament catalans i a viure en la llengua de la nostra terra. Per això ens declarem insubmisos i no acatarem aquesta llei, ni cap altra que ens condemni com a poble. L'única sortida d'aquesta situació és la independència i la reunificació nacional. Des d'aquí convidem a tots els joves del Maresme a unir-vos a nosaltres i ajudar-nos a la defensa del nostre país. Per la independència i la revolució, el combat mauler continua. Visca la terra! Lliure! Visca la terra! Lliure! Visca la terra! Lliure! Visca la terra lliure! Prim, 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 i molt de gana, i molt de gana, i molt de gana. Prim, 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 i molt de gana, i molt de gana, i molt de gana. Per passar la
4. Que són dues paredes, va. Vinga, va, grups de 4, Vale, i ara quan tornis una melodia, mateix procediment, de girar. Preparat? Vinga, va, Roser. 1, 2, 3! Això és tot, moltes gràcies i fins una altra. Primer de tot, volem donar per finalitzada l'edició d'enguany de l'Esclat 2013. Agraïm molt sincerament l'assistència de tota la gent, tots els participants, dels grups que han participat. Felicitem les seves actuacions, ens han commogut molt, ens han agradat molt. Felicitem a l'Atzucac pels seus 15 anys d'existència, teixint complicitats, creant respostes als nostres barris, als nostres carrers. Felicitats 15 anys per Atzucac per aquests 15 anys i per molts més. I per últim anem a passar el recompte de vots de l'Escat d'enguany. Recordem que el premi és tocar a la Botifarrada el 12 d'octubre d'aquest enguany, aquí mateix també, juntament amb uns altres grups caps de cartell. Dir que hem tingut un total de 540 vots, que vol dir 540 consumicions, moltes gràcies. En quarta posició, i agraïm molt la seva actuació, han tingut un problema, han tocat últims, a la barra ja no quedaven gaire bé per votar, però tot i així, amb el número de 82 vots, tenim la Traca. Un fort aplaudiment. Recordem que ells ja van tocar l'any passat al Rebrot. En tercer lloc, amb el número de 95 vots, Escarxofa Roja. En segon lloc, amb el número de 143 vots, Bernat Pescaire. I en primer lloc, amb el número exacte de 200 vots clavats, un gos robant. Felicitats! Res més que repetir, moltes gràcies per l'assistència. Ens veiem l'any que ve, ens veiem al Rebrot, ens veiem als carrers. Moltes gràcies. Fins sempre. Visca la terra!